Què tal? Com esteu? Espero que molt bé. Avui us voldria parlar d'un comentari que he sentit a la ràdio aquest matí. Una persona que l'estaven entrevistant estava explicant que un estudi de la Universitat de Harvard als Estats Units deia que el factor més clau per la felicitat és l'amor. És aquest sentir-se estimat i aquest poder estimar. I això com es fa? Com es concreta? Doncs Gary Chapman, en el seu llibre Els 5 llenguatges de l'amor, explica 5 maneres de potenciar aquest amor. Entre elles estaria dedicar temps de qualitat a la persona, fer actes de servei, com per exemple escoltar, fer un favor, etc., donar regals, paraules d'afirmació, el contacte físic. Tot això són maneres. Realment, l'amor on es cultiva especialment és en l'amistat. L'amistat que està a l'abast de tothom. I per això és tan clau l'amor en la felicitat, perquè si ens aïllem, si no ens comuniquem amb ningú, si no podem treure allò que portem dins, doncs ens costa avançar. Per això és molt important intentar escoltar les persones que ho necessitin, intentar quedar amb elles si podem. A vegades no és fàcil, però sens dubte és una gran obra d'amor, de misericòrdia. És el que pot ajudar una persona a avançar, a escoltar-la. Això és important. A vegades ens costa escoltar perquè de seguida volem mirar el mòbil, de seguida volem estar per les nostres coses, però quina gran cosa és escoltar bé, quina gran cosa és servir. Jesús va dir, ja no us dic servidors, us dic amics. L'amistat va més enllà, hi ha confiança. Avui és Sant Mateu. Sant Mateu va ser fitxat per Jesús quan era cobrador d'impostos, que en aquell temps tenia mala fama, i Jesús va confiar en ell i també Mateu va confiar en Jesús. I aquí es crea una amistat. La confiança és la base de l'amistat. A vegades pel que sigui ens costa confiar, és normal, hi ha gent que ens avenim millor, gent que no tant, però sí que és cert que amb la gent que tenim al nostre voltant hem d'intentar posar aquest amor, que és el que serà el motor de la felicitat, el motor per ajudar-nos a sentir-nos bé i a sentir-nos amb ganes de lluitar i de seguir endavant. Molts ànims a tots, espero que passeu un molt bon dia d'aquesta festivitat de Sant Mateu, un dels 4 evangelistes. Sant Mateu té un evangeli més que veiem un Jesús professor, hi ha l'Evangeli de Marc que veiem un Jesús d'acció, hi ha l'Evangeli de Lluc que veiem el Jesús de la misericòrdia i el de Joan en què veiem el Jesús que dialoga, però fixeu-vos, en els 4 evangelis hi ha una paraula, l'amor.